Jaume Camproví, gourmet. Avui farem uns cucurutxos fets amb tortitas mexicanes. També es coneixen com a burritos, wraps... Però aquests són amb una forma diferent. Però no deixa de ser un embolcall amb el farcit que vosaltres vulgueu. Ideal per a trobades informals, ja que no cal el plat. I es pot menjar a temperatura ambient, a peu dret. Els trobareu de blat i de blat de moro i els podeu fer del que vulgueu. Sóc en Jaume Camproví. I avui farem cucurutxos de pollastre i de gambes. Trobareu els ingredients i la recepta escrita al desplegable de la pàgina de YouTube que us indico al final d'aquest vídeo. Com sempre, reunirem tots els ingredients i farem uns cucurutxos de blat amb pollastre i uns altres de blat de moro amb gambes. Primer farem els de pollastre. El podeu fer al grill, a la planxa o a la paella, que quedi ben cuit. Un cop desossat, si portava os, l'esmicolarem. L'acompanyarem amb ceba, all, xampinyons, anous picades i una salsa de formatge i iogurt. L'altre serà de gambetes, que courem al vapor. Podeu preparar tots els ingredients alhora. Després ja farem la barreja. Anem a preparar la crema de formatge i iogurt. Al formatge hi afegim un iogurt natural i ho remenem. Posem els xampinyons al bol de la ceba i dividim el bol de la crema. En farem un pel pollastre i un per les gambes. Salem i pebrem el bol de la crema del pollastre. Li posem escames de xili torrat, però hi podeu posar el que vulgueu. També un pols de zatar, ja que està molt bo. I ho barregem. Ara farem la crema de les gambes. Pebrem i salem. I dues cullerades de julivert picat. I ho barregem. I li posem un raig de suc de llimona. I anem a tallar les tortites per la meitat. En tenim de blat i de blat de moro. Aquesta és de blat. Les de blat de moro són una mica més grogues. Anem a fer els cucurutxos. Pintem les juntes amb ou batut per a que s'enganxin. I ho assegurem amb un escuradents rodó. I anem a fer-ne un altre. No direu que no és fàcil, oi? Ja els tenim tots. I preparem la plata d'enfornar. Els pintem amb ou batut per fora. I els hi espolsem unes llavors de sèsam torrat.
els posem a la plata i així tots. Amb el forn precalentat, els enfornem a 170 graus amb ventilador o a 180 sense, 9 o 10 minuts. Ja estan torradets! Guiteu, que xulos! Ara preparem els farcits. Desossem i esmicolem el pollastre. Com més menut, millor. I el desem amb la ceba i els xampinyons. I ho barregem. I posem la crema que hem fet pel pollastre. I ho barregem de nou. I posem unes cullerades d'arròs basmati bullit i unes anous que acabem de picar. També cabdell d'enciam picat. I acabem de barrejar. I ja tenim un farcit. Anem per l'altre. En un altre bol hi posem uns espàrrecs blancs, ben eixuts, i la crema que hem fet per les gambes. També posem les gambes que hem cuit al vapor. Tallem la cebeta tendra en biaix. I també la hi posem, i uns tomàquets xerri tallats en quarts. Els hem d'escórrer la poca aigua que puguin deixar. I ho posem al bol de les gambes i els espàrrecs. I ho barregem amb cura, de no trencar els espàrrecs. Picarem una mica de net per a les gambes. I de cebollí per al pollastre. Traiem l'escuradents. Prenem els cucurutxos de blat per farcir-los de pollastre. Els hi posem una mica de salsa per sobre i una mica de cebollí. I ja en tenim un. Altra. Anem a fer els de gamba. Una mica de crema de formatge, una mica de net i ja el tenim llest. I així tots. No ha quedat gens malament, oi? Avui hem fet cucurutxos de pollastre i cucurutxos de gambetes. I res més a dir que molt bon profit!